Buah, és que he pensat molt en tu aquests dies. M'encantaria que estiguessis aquí. Bueno, el barri està bastant canviat, però és com que encara manté la seva essència. I te'n recordes dels jocs de fusta aquells? Buah, pues tia, ara estan supermoderns. És que tinc la sensació com que aquests carrers ho guarden tot, saps? I totes les places, i els edificis, i les seves finestres, i és com si els espais guardessin la nostra memòria. Sento que com nosaltres, que ho compartim tot des de petites i que hem construït una memòria juntes, doncs que la memòria també és col·lectiva, saps? Que recordem soles però també en grup, no? I que això ens fa ser qui som, com a conjunt, amb tot el que han deixat els altres, amb les seves històries, els seus llibres, les seves pel·lis. És que és com la memòria de l'eternitat. Te recordes dels passejos pel barri amb els avis? I que l'avi sempre repetia que no oblidéssim, que guardéssim tots els colors dels carrers. Encara que les dues sabíem que se'n recordava de tot el que li feia por. Bueno, suposo que per això la mama sempre insisteix en oblidar les coses que fan mal, que angoixen, perquè prefereix passar pàgina, no remoure la merda. I nosaltres també hem sentit molta por. Però tia, no sé, és que estar aquí és com que m'omple de valor. Em venen ganes de sacsejar-me, de mantenir-nos vives i fortes per no oblidar res i per canviar el que no ens agrada. És que, realment, guardar la memòria és com tenir una germana. Pot ser una aliada per tota la vida. Quines ganes de veure't, de repensar juntes el món i de que triem com volem viure.